Bon dia a tothom i benvinguts a la presentació del meu projecte final de carrera. Soc la Cristina Ruiz i el projecte ha estat titulat Twitter TV Televisió Social en 140 caràcters. Aquest projecte ha estat realitzat a l'empresa Activa Multimèdia, que forma part de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i ha estat tutoritzat per part de l'empresa per Eduard Cucurella i per part de la universitat per Xavier Giró. Doncs bé, en primer lloc m'agradaria repassar una mica els temes que tractarem durant la presentació. Primer de tot introduirem una mica el context del meu projecte, a continuació explicarem l'estat de les tecnologies actuals que hi estan relacionades i després entrarem a definir els requeriments objectius que es van establir a l'inici del procés i per últim ja ens centrarem en el meu treball, amb l'etapa primer de disseny, després de desenvolupament i finalment veurem els resultats, tant l'aplicació com les conclusions extretes de les diverses proves d'avaluació que vam realitzar. I per últim les conclusions generals, on inclourem algunes idees de treball futur de millora. Doncs bé, durant molts anys la televisió analògica ha conviscut a la societat com a únic mitjà de transmissió de contingut audiovisual. Aquesta transmissió es realitzava per radiodifusió, és a dir, des d'un sol emissor a múltiples receptors. Per tant, el control d'aquesta transmissió estava totalment en el radiodifusor. Llavors, aquest fet ha produït que sempre s'hagi associat al fet de veure la televisió com una activitat passiva, on l'actitud de l'usuari és totalment passiva. Bé, amb l'aparició d'internet, aquesta actitud d'usuari ha anat evolucionant cap a una manera més activa. Actualment ens trobem en una societat amb moltes ganes d'opinar sobre el món que l'envolta, de compartir continguts, de generar continguts i sobretot de tenir gran poder de decisió sobre allò que vol consumir. Per això, avui en dia es creu que la televisió analògica tradicional necessita una renovació i el primer pas que s'ha produït és la substitució de la televisió analògica per la televisió digital. Amb la televisió digital tenim un augment de qualitat, un augment de continguts i també la tecnologia digital està preparada per rebre interactivitat. Si volem introduir interactivitat necessitem tenir necessàriament un canal de retorn. Què significa això? Que hem d'establir una comunicació bidireccional entre l'usuari i el radiodifusor, no només en un sentit sinó que en l'altre també. Aquest requeriment es resol amb la introducció d'internet a la majoria de llars del món desenvolupat. Llavors, actualment la interactivitat és un món en desenvolupament i en gran investigació centrant-se en una de les seves vessants que és la televisió híbrida. La televisió híbrida és la combinació en un televisor per una banda del contingut de radiodifusió i per altra banda del contingut d'internet. A més, m'agradaria destacar que un dels elements més importants a internet que ha propiciat aquest canvi d'actitud de l'usuari han estat les xarxes socials. Llavors, si el que fem és el contingut de la televisió híbrida basant-nos en aquest contingut de xarxes socials, apareix el que s'anomena televisió social. La televisió social és la vessant de la televisió interactiva que consisteix en crear una comunitat televisiva en la que els espectadors comparteixen entre si opinions o comenten un mateix programa de televisió. La televisió social, llavors, és l'eix central del meu projecte, que a grans trets el meu projecte consisteix en una aplicació interactiva que el que et permet és accedir a Twitter directament des del televisor, completament integrat amb l'emissió en directe. Abans de continuar, m'agradaria remarcar uns punts més sobre la televisió social que ens donen una mica la idea de la gran importància que podrà tenir aquesta tecnologia en un futur. En primer lloc, dir que ha estat declarada com una de les 10 tecnologies emergents del 2010 per uns laboratoris molt influents i importants americans, a l'MIT Media Lab. Dins d'aquesta llista de les 10 tecnologies també hi ha uns anticossos contra el càncer o un fuel renovable, o sigui que amb aquestes comparacions podem imaginar quina idea tenen elles de la investigació que s'ha de fer en aquest camp. Després, també m'agradaria destacar que el consum d'internet i televisió alhora, de manera simultània, ha sigut una pràctica que s'ha desenvolupat molt darrerament, fins a arribar a que actualment el 60% de la societat, com a mínim, consumeix internet i televisió alhora una vegada al mes. No significa que tothom que realitza aquesta pràctica ho faci per comentar programes de televisió, però sí que és cert que una gran part de gent ho utilitza per aquesta finalitat. Llavors,
sabem que és una pràctica real i existent i que, per tant, el meu projecte no està creant una necessitat nova d'oci, sinó que està cobrint una necessitat que ja existeix a la societat d'avui en dia. I per últim, només comentar que ha estat comprovat que amb aplicacions interactives el consum de televisió augmenta fins i tot en un 50%. Actualment, l'exemple més clar de televisió social que tenim és el Facebook Connect, que és una aplicació, és una plataforma que ha dissenyat Facebook específicament per poder comentar en directe un programa amb el teu perfil de Facebook. L'única diferència amb el que jo us mostraré amb el meu sistema social és que això es realitza directament des d'un navegador, des d'un ordinador. En el meu cas, el meu sistema social no està basat en Facebook, sinó que hem escollit l'eina Twitter per basar-hi aquesta aplicació. Twitter, us ho explico una mica, és una eina de microblogs que la seva funció principal és publicar missatges curts de màxim 140 caràcters i que els usuaris també puguin llegir els missatges que publiquen altres usuaris. Llavors, el que realitzen o l'utilitzen els usuaris sovint per compartir notícies, per compartir enllaços a altres pàgines web o per compartir experiències personals o professionals, etc. Llavors, personalment, penso que Twitter és una eina molt adequada per la televisió social per diferents motius. En primer lloc, perquè la comunitat d'usuaris que té Twitter és bastant important, té 105 milions d'usuaris a tot el món i sobretot perquè està en un desenvolupament, en un creixement molt gran últimament. També perquè té un caràcter més públic. Per exemple, si ho comparem amb Facebook, la informació que es publica a Facebook és més privada, és més personal, com fotografies o comentaris entre amics. En canvi, a Twitter no. Per això, els vincles que s'estableixen entre els usuaris també no són personals o privats com a Facebook, sinó que són per interessos comuns, diguéssim. Això també influencia el fet que no es necessiti reciprocitat a Twitter. A Facebook, si tu vols ser amic d'una persona, t'han d'acceptar. En canvi, a Twitter, tu pots seguir a tothom que t'interessi la seva informació que comparteix. També el fet que la longitud estigui limitada a 140 caràcters serà una facilitat a l'hora d'implementar l'aplicació perquè, per exemple, si hem d'interaccionar amb un dispositiu extern, com en el meu cas és un comandament, doncs el fet que la longitud estigui limitada serà més fàcil. I per últim, indicar que un estudi ha comprovat que el 85% del contingut dels tuits està relacionat amb notícies d'actualitat. Això el que fa és que sigui adient per comentar programes, com per exemple programes de debat, programes d'actualitat com els matins, i publicaríem missatges que no quedarien fora de lloc dins del context de Twitter, sinó que quedarien ben integrats i ben coherents. Actualment ja s'han realitzat algunes iniciatives de portar Twitter a la televisió. Podem diferenciar 3 modalitats diferents i destacaré un exemple de cadascuna. La primera modalitat és incrustar els missatges de Twitter al vídeo. Això què significa? És el que estem tots molt acostumats a veure actualment a la televisió amb els SMS, doncs també fer-ho amb els missatges de Twitter relacionats amb el programa. Un dels exemples és la cadena americana Fox TV, que ho feia amb les seves sèries Glee i Fringe. Després, la segona modalitat és continuar veient el programa de televisió al televisor i tu crear la teva conversa paral·lela amb els espectadors amb un dispositiu addicional, és a dir, veure el programa de televisió al televisor i amb l'ordinador anar comentant directament al web de Twitter o amb un telèfon intel·ligent. En aquest cas m'agradaria destacar una aplicació que han desenvolupat Frog Design, a Amèrica també, que es diu TV Chatter, que és per iPhone, i que està específicament dedicada a comentar les sèries americanes. Tu tries la sèrie i et surt ja directament un fil amb tots els comentaris relacionats amb aquella sèrie. I finalment, l'última modalitat seria integrar tant el contingut de vídeo com el contingut de les xarxes socials en un mateix suport, al televisor, en aquest cas. Es podria fer mitjançant algun aparell extern com un set-top box, un descodificador, una videoconsola, però l'exemple que us vull remarcar aquí són amb televisors híbrids, que són televisors que ja es connecten directament a internet, i en aquest cas una plataforma que ha desenvolupat Yahoo, que és una plataforma oberta que qualsevol fabricant de televisor podria adoptar, i que es basa en widgets, petites aplicacions que pots executar dins del televisor, i entre elles està Twitter. Doncs bé, com us he comentat a l'inici,
Aquest projecte ha estat realitzat a Activa Multimèdia, que és una empresa molt familiaritzada amb el món de la televisió interactiva i el món audiovisual, i recentment han estat desenvolupant un projecte de televisió híbrida anomenat CREA IPTV. A grans trets, el projecte consisteix en una interfície relacionada amb els canals del múltiplex de televisió de Catalunya, que et mostra uns menús a sobre del vídeo i també pots consumir, perquè l'usuari pugui triar consumir vídeo per internet, o sigui, vídeos a part del portal web de 3 a la carta o vídeos de programació passada. Doncs bé, la meva incorporació a Activa Multimèdia va coincidir justament amb la fase final d'aquest projecte, que consistia en una prova pilot real a casa de 20 usuaris. I per una banda em van oferir poder participar en aquesta prova pilot, fent un seguiment tècnic, participant a les jornades d'instal·lació a casa dels usuaris i donant suport als usuaris durant tot el procés que es va mantenir el servei actiu. I per altra banda em van proposar, a més, implementar un client de Twitter per afegir una funcionalitat nova a aquesta interfície, que ja tenia Facebook Connect per comentar en directe i a mi em van proposar implementar el Twitter. Això que en un principi semblava més secundari ha passat a ser la part més important del meu projecte a final de carrera. Doncs bé, un cop ja sabíem més o menys cap al que havia de fer, el primer pas que vaig haver de fer és familiaritzar-me amb l'entorn en què havia de desenvolupar el meu projecte i vaig haver de realitzar una fase exhaustiva de conèixer el codi de tot el projecte del CREA IPTV, perquè després l'hauria d'integrar d'una manera coherent. Pel que fa a la interfície gràfica, vaig escollir basar-me en els dos contextos que englobaven a la meva aplicació. Per una banda, el CREA IPTV, l'aplicació que havien dissenyat a la CCMA. Això seria el Facebook del CREA IPTV i jo he mantingut l'estructura, la tipografia i la manera de seleccionar les diferents opcions. I per altra banda, la web de Twitter, de la qual he agafat més els colors i la simbologia. Al costat teniu un resum de totes les funcionalitats que volia implementar a la meva aplicació. Tot i que volia fer-ho al final, prefereixo ensenyar-vos ara l'aplicació en si, deixar que sigui abstracte, veure de veritat el que he dissenyat i perquè s'entengui molt millor les funcionalitats que he dissenyat i que l'aplicació ens ofereix. Primer de tot comentar que sempre es mantindrà el lligam amb l'emissió. Durant tot el desenvolupament he volgut mantenir aquest lligam d'entre la informació de Twitter amb la informació del vídeo i que només està actiu pels canals del múltiplex de televisió de Catalunya. Doncs bé, aquí us passo a fer la demostració de l'aplicació. L'aplicació l'hem batejat com Tweet@TV per aquest joc de paraules. Llavors, això seria en el menú del CREA IPTV. Això és el que ells ja havien desenvolupat. I jo el que he realitzat és afegir l'opció de Twitter al costat del Facebook. Llavors, un cop entrem, s'executa ja l'aplicació del Tweet@TV, la meva aplicació. Com veiem, la pantalla es divideix en 3 zones. La primera regió és dedicada al vídeo per poder continuar veient l'emissió en directe a la televisió normal. Després tenim la zona comuna a tots els usuaris que es mostren els missatges relacionats amb el vídeo i finalment aquesta zona que és la zona dedicada als usuaris que ja tenen compte a Twitter. Llavors, com veieu, la informació ha estat dividida en diferents llistes i en cada llista se'ns mostren un tipus de comentaris diferents. La primera se'ns mostren els comentaris que el programa ha enviat cap a la web. La segona, si seleccionem, se'ns mostren els comentaris que la gent ha enviat cap als matins. I l'última fa una combinació de les altres dues. Finalment tenim una llista de cerca. Cal dir que a Twitter, quan tu introdueixes dintre del teu comentari un coixinet, una almohadilla, més una paraula, el que estàs fent és etiquetar el teu comentari en un tema concret. Llavors, quan cerquem per aquella paraula, tenim agrupats en un mateix fil tots els comentaris que parlen d'un mateix tema. Llavors, el que he volgut fer amb aquesta pestanya és que el programa proposés uns tags de cerca d'uns temes que ells parlessin a cada capítol i que l'usuari en pogués cercar els missatges relacionats. Com veiem que s'apareix un submenú i podríem triar
el tag que ens interessés. Llavors, fins aquí serien les opcions que podria fer un usuari que no té compte a Twitter. Si ja disposem d'un registre, el que podem fer és iniciar sessió amb el teu usuari clau, ara aquí està predeterminat el meu per no perdre temps escrivint, i se'ns canviaria a la pàgina de publicació. Des d'aquí l'usuari podria escriure un comentari i comentar directament a Twitter. El que he implementat aquí és un comptador que ens controla que no ens passem de la llargada màxima, dels 140 caràcters, i a més ofereixo predeterminadament el nom del programa per convidar la gent dient-li la funció principal d'aquesta aplicació és que comentis aquest programa, però igualment podria esborrar-lo i fer un comentari general o no, podria decidir. I també una altra opció d'escriptura que he afegit és que a l'hora de quan l'usuari vagi a escriure una etiqueta dins del seu comentari, amb el hashtag apareixen també les etiquetes mateixes proposades a la cerca per etiquetar el seu comentari, per facilitar més l'escriptura i que sigui més ràpid, per exemple. I per últim, ja l'última funcionalitat és la de poder minimitzar tota l'aplicació, perquè ens està ocupant gran part de la pantalla, i llavors si jo li dono a minimitzar, puc visualitzar l'aplicació a pantalla completa i que em vagin apareixent aquí cada cop que rep un nou comentari de la llista seleccionada, per necessitat de tenir l'aplicació encesa. Bé, doncs he fet una breu demostració, després estarà aquí la configuració per si després la voleu provar vosaltres i jugar-hi una mica. I un cop explicades les diferents funcionalitats, crec que ara es podrà entendre millor l'arquitectura de tot el sistema. Aquest esquema ens mostra l'arquitectura del sistema. Com hem vist, l'element principal de tota l'arquitectura és un descodificador híbrid. Llavors, si per un moment ens oblidem de la part de dalt, a sota tenim una configuració de TDT típica que qualsevol usuari pot tenir a casa seva. Tenim l'antena emissora de TDT receptora, passa pel descodificador la senyal i es visualitza al televisor. Llavors l'usuari interacciona amb el televisor a través del descodificador amb el comandament a distància. Fins aquí cap problema. Llavors, pel CREA-IPTV específic han estat modificades les llibreries de dins del descodificador per Activa Multimèdia per quan l'usuari sintonitzi un canal del múltiplex, TV3, del 33, etc., es carregui l'aplicació i surtin tots els menús. Llavors això es fa cridant al servidor que tenen Activa Multimèdia i a les bases de dades de les diferents fonts d'informació. Llavors la part de dalt seria concretament l'aplicació en si del CREA-IPTV i per tant del Twitter, està integrat aquí dins. Aquesta arquitectura respon a un model vista controlador, que és un tipus d'arquitectura que separa tots els fitxers en tres elements ben diferenciats. Per una banda tenim el model, que són les fonts d'informació, on s'emmagatzemen totes les dades. En aquest cas tenim la base de dades de Televisió de Catalunya, a la qual s'accedeix amb llenguatge MySQL, i per altra banda el servidor de Twitter, d'on obtenc tota la informació dels comentaris, de la fotografia del perfil, etc. I s'accedeix a través d'una API pública que Twitter t'ofereix. Una API és un conjunt de mètodes que, en aquest cas Twitter, t'ofereix per poder utilitzar els seus serveis a les teves aplicacions. I finalment, dins del servidor tenim els altres dos elements d'aquesta arquitectura, el controlador i la vista. La vista són tot el conjunt de fitxers que interpretarà el client, el descodificador en aquest cas, i que conformarà la interfície gràfica i la interacció amb l'usuari. I ja està realitzada amb HTML, CSS i JavaScript, amb aquests llenguatges de programació web. I finalment tenim el controlador, que és el punt de nexe entre les fonts d'informació i la vista. És com els fitxers que realitzen el transport d'informació d'un lloc a l'altre. Això seria, el que hem explicat fins ara és l'arquitectura general del CREA-IPTV i ara entrem més en el que és el Twitter de dins del CREA-IPTV. Com he dit abans, el descodificador detecta si estem en un canal de TV3, de Televisió de Catalunya, i llavors es cridaria aquest fitxer, que el que fa és configurar tots els perfils i seguidament es crida el fitxer central que es diu índex. Dins d'aquest índex s'importen tots els altres arxius que utilitzarem pel desenvolupament més endavant, per tota l'acció de l'aplicació.
abans de començar a interaccionar amb l'aplicació, el que es fa és una preparació de tota la informació amb un fitxer que es diu Arafem, que el que fa és comunicar-se amb la base de dades i rebre tota la informació concreta en aquell moment. Per una banda, a Twitter només el que fa és mirar la taula Twitter i mira si el programa té usuari de Twitter o no, llavors habilita o no habilita, i per altra banda, si té etiquetes, els tags que us he ensenyat de les cerques, dels submenús, si els té, els rep, i si no, doncs ho deixa buit. Tot aquest intercanvi de dades es fa sempre en un format que es diu JSON, que és semblant a l'XML. Llavors, un cop tenim ja l'aplicació carregada, si l'usuari entra com jo he fet abans, a la icona de Twitter, si l'usuari ja executa l'aplicació, es crea un objecte que es diu Twitter i ja passa a executar-se el codi que jo he realitzat. Per una banda es crida la funció show, que el que fa és mostra tota l'aplicació, només donant-li el que fa és mostra tots els menús, i l'aplicació es queda, per una banda, en mode escolta, escoltant si l'usuari realitza alguna acció amb el comandament, llavors executarà les funcions que toquin, i per altra banda el que fa és realitzar peticions AJAX contínues a l'API del Twitter per rebre la informació de, com heu vist, els comentaris de la dreta que es van actualitzant contínuament. Llavors, tot això també, el d'intercanvi es fa amb JSON i la funció datafiler és l'encarregada d'omplir els diferents menús. El desenvolupament de tot el projecte s'ha realitzat en un entorn bastant senzill. Per una banda, disposava d'un ordinador amb Windows XP i tota la programació l'he realitzat amb un editor de text Notepad normal i corrent. Els gràfics els he fet amb l'Adobe Fireworks i finalment també he utilitzat un sistema de Subversion, de control de versions, perquè tot i que quan jo desenvolupava no tocaven el codi altres persones, des de l'empresa se'm va recomanar per tenir una versió de seguretat d'aquest codi i també per anar-me familiaritzant, ja que és un sistema de treball en grup molt utilitzat. I per últim, també he tingut l'oportunitat de comptar amb un entorn real de proves perquè a mesura que anava desenvolupant funcions les anava provant per veure si eren correctes o els errors que donaven. Llavors és bàsicament l'arquitectura que us he ensenyat abans. Jo tenia el meu descodificador, la televisió, l'ordinador, al qual accedia a la base de dades per actualitzar-la, amb MySQL Query Browser, que és un software, i també vaig haver d'instal·lar un client de connexió SSH per poder connectar-me directament jo amb el descodificador i agilitzar una mica el procés de desenvolupament per tal de poder esborrar la caché quan a vegades no s'actualitzava i no haver d'estar fent resets contínuament, llavors era molt més àgil. Doncs finalment us presento els meus resultats, el Tweetat TV, que ja l'heu vist abans, és tota l'aplicació que us he presentat. I, per altra banda, les conclusions de les proves d'avaluació. Vaig poder realitzar diferents proves en diferents nivells. Per una banda, es va poder comprovar que l'arquitectura de televisió híbrida era correcta amb la prova pilot que us he comentat abans. El que es va fer és va instal·lar el descodificador a 20 llars d'usuari i simulant un entorn real. Per aquesta simulació d'entorn real, aquesta avaluació s'anomena test d'utilitat. Llavors, algunes de les conclusions extretes així una mica per sobre de la prova és que els usuaris valoraven molt el servei, sobretot de poder recuperar la programació de 7 dies passats. Hi ha més tècniques que es va comprovar que era necessari que totes les llars tinguessin una connexió a internet bastant bona per poder rebre una bona qualitat de l'aplicació. I finalment també vaig poder avaluar la meva interfície des d'un punt de vista de l'usuari i des d'un punt de vista periodístic, des dels dos punts de vista, des dels dos extrems de la cadena, des del radiodifusor i des de l'usuari. Per avaluar del punt de vista de l'usuari el que vaig realitzar va ser amb uns quants companys d'allà de l'empresa, van testejar l'aplicació ells mateixos. Per això es diu que és un sistema d'avaluació de tutorial cognitiu, perquè són persones expertes en el tema i perquè era de manera intuïtiva, ningú et donava una guia, sinó tal com anaven trobant l'aplicació, anaven investigant. I també es correspondria amb el protocol de pensar en veu alta, perquè mentre ho anaven fent m'anaven ells dient el que pensaven o les millores que podrien introduir.
I aquesta part de l'avaluació em va ser molt útil personalment per detectar molts errors i després poder-los rectificar i millorar molt l'aplicació. Per altra banda, vaig contactar amb un periodista dels matins, que és l'encarregat del Twitter dels matins i de la web dels matins, i em va donar la seva opinió sobre aquest sistema. I de tot el que em va dir, m'agradaria destacar que em va proposar que si això en un futur fos un producte, seria necessari introduir una moderació de detectar els missatges fraudulents, diguéssim, o que ells no els interessés mostrar per televisió. Doncs bé, arribem ja al final. Comentar que això ha estat una primera fase d'investigació amb el Twitter i la televisió, que en cap moment sempre s'ha vist com un projecte d'investigació, no com un producte comercial, i que hi ha moltes línies d'investigació obertes per explorar. En primer lloc, comentar que es podria adaptar a altres plataformes, perquè aquest projecte s'ha fet específicament per aquest descodificador híbrid, i es podria adaptar a altres plataformes perquè a l'haver realitzat tota l'aplicació amb llenguatges V3C amb codi estàndard, HTML, JavaScript, CSS, té una gran compatibilitat. Només hi ha molt poques funcions que són específiques d'aquest descodificador. Després també podríem augmentar les funcionalitats, perquè Twitter ens dona molta llibertat en aquest sentit. Per exemple, si no fos tan estricte aquest lligam que jo he volgut mantenir entre sempre la informació de Twitter que vagi relacionada amb l'emissió, si aquest lligam no fos tan estricte, podríem accedir a Twitter directament, més genèric, o per exemple accedir dins dels tuits. No sé si us heu fixat, però dins dels tuits a vegades la gent publica enllaços, es podria fins i tot accedir a un navegador de la pàgina web, i aquí ja, amb limitacions ja entraríem una mica en conflicte. Potser es podria fer un picture-in-picture més petitet, o ja es veuria. Això entre d'altres. També podríem millorar l'eficiència perquè fa poc Twitter ha anunciat que actualitzarà la seva API amb una funcionalitat que es diu User Streams, que el que faria aquesta funcionalitat, si arriba a sortir, és que, com heu vist abans, jo el que faig són crides directes cada X segons, vaig cridant a l'API. I aquesta funcionalitat el que faria és l'API m'avisaria a mi quan hi hauria una actualització. Llavors milloraria molt l'eficiència. Finalment, introduir el sistema de moderació, com em va dir el periodista, i estudiar, si fos un producte, les possibilitats publicitàries que tindria. I hi ha més conclusions generals. Durant el meu procés de desenvolupament del projecte me n'he adonat que estàvem en un entorn en constant canvi, perquè des del febrer, quan vaig buscar les primeres referències, els primers productes o iniciatives que havien sortit, no tenen res a veure amb les que hi ha ara. O sigui, ha evolucionat moltíssim durant aquests 4 mesos. Per tant, crec que el meu projecte s'ha desenvolupat en un bon context temporal. També comentar que, tot i que he dit que la televisió tradicional necessita una renovació, totes aquestes funcionalitats de televisió interactiva, personalment, això ja és una opinió personal, penso que seran un complement de la televisió de radiodifusió, que no desapareixerà, sinó que seran poder oferir a l'usuari més oportunitats d'oci, diguéssim, perquè la televisió per radiodifusió té una cosa molt important, que és que té el poder de sincronització, que en cada moment s'està sabent el que s'emet, i per tant també això és important per poder sincronitzar el contingut interactiu. Ja per acabar, dir que el món futur és molt obert, que les tendències encara no sabem cap a on aniran. Actualment es qüestiona si l'usuari tendirà a utilitzar l'aplicació en un dispositiu extern per comentar la televisió normal, o si triomfarà aquest món de la integració dins del televisor, que ara està sortint Google TV, això del Sony Bravia, etc. I per últim comentar que tot aquest treball que us he exposat ha estat presentat al Congrés ACM Multimèdia, que es celebrarà a Florència a l'octubre del 2010 en forma de comunicació curta, però encara no sabem si ha estat acceptat perquè els resultats de la revisió no surten fins al juliol. Ja només em queda agrair-vos la vostra atenció, la vostra assistència, i agrair en especial als 2 directors del meu projecte el suport mostrat durant aquests 4 mesos. Moltes gràcies.